L'estructura local de la comarca i una certa dispersió de la població havien fet que fos necessari invertir en aquests municipis i també en els determinats barris. Calia una injecció econòmica planificada en aquest, per solventar aquesta realitat. Des del govern de la Generalitat s'han invertit més que mai 18.000 milions d'euros per millorar la vida dels ciutadans de la comarca. Des de poliesportius a Vila-rodona o als Garidells, piscina municipal a la Cabra del Camp, arranjament de carrers al Cubell, al Lió, Figuerola, Montferri, Montral, Valls, d'altres, clavegram i aigües a Picamoixons, Vila-rodona, Aigua Múrcia, la Masó, llars d'infants al Port de Mantera, al Port de Mantera i Núries, i també recuperació del patrimoni arquitectònic tant al Cubell com a Puigpelat com a Rodonyà. I alhora també, com sabeu, la llei de barris, en el nucli antic de Valls, suposarà una injecció conjunta d'uns 15 milions d'euros. I alhora...